El projecte es diu Chapters, i que vol dir capítols, i són quatre diedres de fusta amb la seva pròpia llum, que són capítols de la meva vida, però també és al·legòric als estacions de l'any, als temperaments. Cada peça són dualitats, és binari, és els oposats, és recollir i repartir. La llum que s'escapa, intentem captar-lo, però s'escapa, i el que lo capta és el mateix espai. Doncs és clar, jo la metàfora que he arribat a explicar aquí és una mica, per un costat, l'efecte desintegrador que hi ha amb les matèries, l'aigua que s'ho va menjant tot, i per l'altre, aquest altre aspecte, diguéssim, que parlaven del despertador, que el despertador és diguéssim, un element que marca temps i que verdaderament fa que tinguis una sensació, diguéssim, de que ha de passar alguna cosa, o has d'aixecar, o has de... Vull dir, això també implica, doncs, que hi hagi una tensió forta mentre es produeix el fet, doncs, de la desintegració. I aquesta és... Després, el fet de tornar una mica la totalitat en el riu, doncs també és un efecte, diguéssim, quasi circumstancial. Ara... A Sant Pere d'Espuig hi ha la intervenció fora de focus, que el que hi passa és que bàsicament hem deixat la Sant Pere d'Espuig a les fosques, l'interior a les fosques, hem tapat les finestres, i té a veure amb el fet que aquest espai va estar molt destruït, no? És un dels que va quedar més destruït a la Guerra Civil, per un acte que era d'iconoclàstia, no? Llavors m'interessava això de fer desaparèixer una imatge, l'acte de destruir una imatge. I el fet de que en David, quan entrem a dins, està explicant què passa allà dins, però no ho podem veure, perquè de fet va quedar totalment destruït. I la llanterna és una manera com de simular o evocar aquest gest de buscar alguna cosa que en realitat ja no hi és, no? La primera es diu Reaparició, consisteix en... Bueno, la primera que veiem quan entrem a la roureda, consisteix en un grup de 5 persones que s'acosten una mica a nosaltres de lluny. O sigui, els veiem que caminen de lluny cap a nosaltres i en un determinat moment es paren i se'ns queden mirant, que a més coincideix una mica amb el moment en què nosaltres també ens parem i els mirem. Bueno, tornar a fer aquesta cosa de confusió, aquesta zona de confusió, i mantenir-la, deixar-la en aquest punt en què tots dos grups es queden mirant i qui no saps qui és mirat i qui està mirant, no? S'acaba barrejant. Donar lloc a la confusió, el que diu la banderola en rus és... no tinc cap queixa de res, i aquest text fins i tot m'agrada, encara que és el primer cop que llegeixo aquestes paraules i no tinc ni idea de què volen dir, no? No tinc ni idea del seu significat. Això, aquest text, posat aquí en el nostre context, en el que la majoria no sabem rus, constata el que està passant quan la mirem, no? Que, bueno, segurament ni t'incomoda ni et diu massa res, però d'acord, no la pots llegir, però val, i és el primer cop que la veus la majoria de vegades. Si tu vols trobar un claro, una clariana dins del bosc, no la trobaràs. I que quan l'hagis trobada, aquesta clariana, allà no hi haurà res. Potser només la trobaràs si escoltes aquest ocell que està a la clariana esperant-te i sentir aquest ocell que realment t'indica el camí. Dins de l'obra de Maria Zambrano, Claros de Bosque, hi ha un capítol que és la metàfora del cor, la metàfora del corazón, on ella diu aquest cor no és només un òrgan, sinó que també és un motor.
hi havia aquest altre apartat de còdols. El còdol doncs, implica també aquest efecte, diguéssim, del temps, l'efecte de l'aigua. L'aigua, ja parlem d'aigua, foc, més o menys hi ha un lligam. Això, posat en l'interior, es converteix en paisatges d'interior. Una altra circumstància important que és que aquestes rajoles estan cuites d'una manera que, clar, s'ha produït un efecte de gravetat que distorsiona una mica el dibuix i es converteix en una espècie de bosc de paisatge. Doncs mira, la peça que he presentat per la Biennial és una peça que porta per títol Contactes, i el que he fet és investigar la relació entre el fang i la fotografia, que si bé no és una relació evident, jo trobo que tenen moltes coses en comú. Llavors, són contactes perquè són peces de fang que han entrat en contacte directe amb una cosa o més d'una cosa. I el que he estat buscant en cada cas és que es creés una imatge. És un Super 8, una pel·lícula Super 8, un curtmetratge passat a vídeo realitzat per Andrés Hispano amb el títol La bandera en la cima, o La bandera en el cim, que documenta l'exercici pictòric de còpia d'una sèrie de fotografies de muntanya amb el resultat de 14 pintures dels 14 cims més alts del món, els 8.000, i que va costar doncs, 5 anys aproximadament. Doncs, des del 2000, vaig començar el 2007 fins al 2012. En un cert, diguéssim, exercici de canvi de papers, es podria dir que converteixo en un alpinista i el que fa l'Andrés Hispano és documentar l'acció. El pintor com a alpinista i la pintura com a paisatge. I el document videogràfic doncs, documenta aquesta acció èpica. I tracta el tema de les cuirasses. La roba que portem per ser més estilosos, per ser més formals i que ens prenguin en sèrio, els edificis, les finestres, les antenes que serveixen per, mentre un està protegit a casa, pot enviar i rebre informació. La meva forma de gravar és ja fent els esbossos directament amb el vídeo i tot és real, és com un diari, no s'actua. I llavors, després ho monto tot, li dono un sentit més tard durant l'edició, que és com funciona el meu cap, no? Que barreja records, moments, quan estic fent alguna cosa faig associació d'idees i me recordo d'altres moments. Llavors, una mica el vídeo és com funciona el meu cap i el meu dia a dia. Thank you.